Aquest divendres, FAMAREC, que és una entitat que treballa per a la inserció sociolaboral de col·lectius en risc d'exclusió social, organitza a la Sala Razzmatazz de Barcelona un festival per celebrar els seus 20 anys d'existència. Hi actuaran, entre d'altres, l'Axan Busto, Nena de Conte, Cesc Freixas, la tribu del Santi Arisa i els mateixos treballadors del centre de treball de la mateixa FAMAREC. Són 5 euros per un bon espectacle i una bona causa. Aquest divendres a la Sala Razzmatazz de Barcelona, que tocarà d'anar de tantes festes. Mira, ja tinc una altra excusa per apuntar-me a la festa, i més si és una causa solidària encara molt més. Molt bé.